Enguany de la Germandat de Sant Sebastià per encabir aquest acte a la programació de les festes de Sant Sebastià al poble, a l'Ajuntament, la Mireia i a tot l'Ajuntament en general per acollir-nos en aquest local, aquest casal tan maco, i a tots vosaltres perquè això ens acompanya i està més que gust, si no semblaríem qui és aquell del Pere Rueda, el poeta, l'Aznar, que està sempre sol xerrant. Gràcies per estar aquí i us presento el Toyo, que no surt al programa de la Germandat perquè ens vam afegir a última hora parlant, diu, jo tinc coses, estic tothom, i ens ha muntat aquí una cosa preciosa que ho he vist abans, preciosa, que ens ho passarem molt bé, guionista, cineasta i que ha fet la relació del per què Matadepera amb els rodatges en pel·lícules, Matadepera i cinema. És que ell em va parlar de dos westerns, i vaig dir, home, però hi ha més coses, com veureu, i he intentat fer-ho més extern, el més complex possible i espero que agradat. Som-hi? Matadepera ha estat un lloc privilegiat, sobretot pel massís i el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, però malgrat això el cinema que s'hi ha fet potser no fa justícia a un entorn natural, a l'entorn natural on es troba la població. Ens hem de remuntar als anys 30 del segle passat per veure que el cineasta Joan Salvans, el fill d'una nissaga d'industrials del tèxtil com van ser els empresaris de Safil, a Terrassa, immortalitzava amb la seva càmera de 16 mil·límetres, un luxe d'aquella època tenir una càmera de 16 mil·límetres, al massís de Sant Llorenç del Munt, quan el cinema encara era en blanc i negre i mut. La música que sona l'he posat jo per fer-ho una miqueta més agradable. Endavant. Anys fa d'això. Molt aviat. El que veiem és un Sant Llorenç molt diferent, a part de la tradició religiosa. Ara veureu com la desforestació, les carboneres, barraques on vivien la gent estaven a l'ordre del dia, cosa que ara seria impensable que es poguessin tallar tants arbres per fer carbó. Les carboneres crec que encara hi ha restos visibles, no? Forats.
mateix Joan Salvans va ser testimoni d'algunes de les seves pel·lícules dels entorns de Matadepera, també als anys 30, en pel·lícules com Visita a la Barata, de la Mata Can Pèlex, o una paròdia de l'Esbar d'Ensaire, que veureu que és una cosa fins i tot una mica surrealista. Totes estan rodades als anys 30, com us deia, i per tant també en blanc i negre, però en aquest cas el mateix Joan Salvans es veu que ja hi va posar música davant del número 2. La pel·lícula es deia... La pel·lícula diu Visita a la Barata, però... De fet... Sí, se'n dona salvar. És molt curta, no es veu res de dintre. Anaven d'excursió molt ben equipats, amb traje i corbata, sobretot. Suposo que anaven trajats perquè entraven a una ermita. Són documents que, com a mínim, si no els coneixíeu, aquest el trobo surrealista. Això és l'era de la Mata, veieu el Montcau al fons, i tot un grup de joves es dediquen a fer una paròdia en un esbar d'Ensaire. S'ho passaven molt bé. No va ser fins al 1936, just abans de la Guerra Civil, que un grup de dones i homes dels Amics de les Arts de Terrassa van rodar una pel·lícula que es titula De l'aula a la faula. És una pel·lícula de ficció on uns estudiants de l'Escola Industrial de Terrassa, durant una excursió i gràcies al somni d'un d'ells, acabaven convertits en troglodites i enfrontats al terrible drac que dona nom a la cova del massís de Sant Llorenç. Bé, ja veureu que el drac no és tan terrible com ens volen fer creure. La pel·lícula de llarga durada es va estrenar, durava 1 hora i pico, 1 hora i 10 em sembla, es va estrenar com a mínim al Cinema Rambla de Terrassa. Una broma divertida d'un grup d'amics i artistes coneguts com la Colla dels Ximples. Aquest és un pintor, Antoni Solà. Jo no els conec, alguns sí. Passo 3 minuts, la pel·lícula ja dic dura 1 hora i 10. Veureu com després de dinar té gràcia veure tot d'artistes industrials i gent de Terrassa vestits de troglodit prehistòrics.
rellotge com... Suposo que no em van trobar cap de més gran. Sí, la prehistòria ja es duia ulleres. Això ara no sé si està gaire ben vist, això. Bé, el massís de Sant Llorenç del Munt per això no ha estat com a tal protagonista de cap pel·lícula, almenys que coneguem, però sí d'infinitat de reportatges i documentals, sobretot, per exemple, per promocionar el parc natural, les activitats que s'hi poden fer o el turisme en general. Passa el plat, sisplau. Això són coses recents. Aquí ja van més equipats per anar d'excursió. Això és d'un altre reportatge, aquest fet amb helicòpter. Ara hi ha sistemes de rodatge com això, que segurament està fet amb un dron. Les vistes aèries amb helicòpters, amb drons, tota la magnitud de la grandesa del paisatge. Però sí que hi ha un lloc concret, la masia de Can Robert, que es va convertir a finals dels anys 60 i principis dels anys 70 en l'espai protagonista de diversos rodatges, concretament, i encara que sembli sorprenent, de pel·lícules de l'oest, d'espagueti western, encara que el paisatge de pins i alzines no tingui res a veure amb els paisatges d'Arizona o de Texas, als Estats Units. Tot va començar, de fet, el 1966, quan el cineasta català, concretament de Valls, Ignasi Farrés i Quino, un dels més prolífics del cinema català, amb més de 120 pel·lícules entre produïdes per ell i dirigides també per ell, va anar a parar a Can Robert per rodar la pel·lícula El primer cuartel, que narrava ni més ni menys que la fundació de la Guàrdia Civil a Espanya. Només hem pogut trobar alguns fragments de la pel·lícula, però precisament algun dels que va rodar als boscos prop de Can Robert, encara que costi d'identificar-los. Si no t'ho diuen, que jo sé positivament que va ser allà perquè tinc algun conegut que hi va participar, no? Però sentireu que parlen de Còrdova, el que passa que ho van rodar aquí perquè el productor era de Barcelona i llavors se n'anava de Còrdova, diguéssim. Passa el número 5, sisplau.
banda verda, com podeu veure. Atención, media vuelta. Presente. Ahí va. A la orden de potencia, mi general. Dispuesto para salir hacia Córdoba. Descanse. Ahí va. Aquí van posar una tenda de campanya, una barraca. Aquí no es veu ni Can Robert, però són els boscos del voltant o del costat. I no van fer tota la pel·lícula, hi ha una part de la pel·lícula que no la van rodar aquí. Això és un decorat, es nota una miqueta fins i tot que és de fusta. No he querido dejar marchar a esta fuerza sin antes dirigirles unas palabras. Han tenido que pasar más de 20 años de luchas y oposiciones. Mai havíeu tingut tants guàrdies civils a Matadepera, Lo único que lamento es que mi padre no pueda pasar revista a esta aprobación. Pero lo importante es que se han cumplido sus deseos. A sus órdenes, mi sargento. Vengo en su busca. ¿Qué ocurre? El pueblo está alborotado. Aquí em sembla que allò d'allà baix sí que és Can Robert. Preparan una Aquella manifestación. casa que es veu allà al fons em sembla Ha que és... intentado impedirlo, pero le han abucheado. Él mismo ha ido al cuartel pidiendo ayuda ante posibles desórdenes. El que mueve el cotarro es un tal Barahona. ¿Ese? Bien. Vuelvan al cuartel. Y que monte todo el puesto. El cabo ya dispuso que se hiciera. No sabe. Val. 4 anys després, el mateix Ignasi Quino, però com a productor que ho era de pel·lícules d'altres directors, va trobar que Can Robert i el massís de Sant Llorenç del Munt era un espai ideal, com us deia, sobretot suposo per la proximitat a Barcelona. Només s'havien d'allunyar uns 30 quilòmetres de Barcelona per tenir uns espais per poder rodar tranquil·lament. I van decidir rodar aquests spaghetti westerns. Van ser dos. L'spaghetti western era un invent italià imitant els típics westerns, el gènere tan clàssic del cinema americà com el western, encara que aquí no haurien d'haver dit segurament botifarra western en lloc d'spaghetti western. El director dels dos westerns que es va fer era el Joan Bosch, curiosament també un cineasta nascut a Valls. I es dona la casualitat que l'any 2010, per un treball que no tenia res a veure amb això, vaig tenir ocasió d'entrevistar el Joan Bosch, que ara ja va morir fa un parell d'anys, i bé, recordava, amb dificultat, recordava aquest rodatge. Us en passo un tros de l'entrevista i també recordava, encara que aquí no surt, que Joan Bosch per l'estrangera John Wood, que tampoc era molt original. Jo li vaig dir, escolta, jo tinc ganes de fer una pel·lícula western, em faria molta il·lusió fer un western, m'agradaria fer un western. I diu, bueno, compra tu, mira't aquestes novel·les i si trobes una novel·leta d'aquestes que t'agrada, doncs la farem. Vaig trobar una de l'Ou Càrrega, vaig trobar una que em sembla un altre nom, no era aquest nom, la llicència de los condenados, era un altre nom. Vaig fer l'adaptació d'això i per fer-la i es va fer en coproducció amb Itàlia i bueno, amb els mateixos d'Itàlia van fer després una altra, una que es deia com es deia? Doncs vàries. Sí, Abre tu fossa, llega Sàbata. No, la primera, Los Condenados, va anar molt bé, la va veure Luciano Martino, que era el productor italià, faré un saco de soldi, tot tal, tot bé, i després la segona. I llavors ell va saber que el Luciano Martino li interessava treballar directament amb mi, sense l'Iquino, amb alguna altra combinació. I llavors amb ell això es veu que li van arribar veus i això amb la pel·lícula aquesta d'Abre tu fossa, llega Sàbata, hi van haver alguns problemes al final, que va dir els diàlegs, s'han de canviar tots els diàlegs i llavors per la Vials es va refer tots els diàlegs. Què opines de l'Spaghetti Western? Jo crec que l'Spaghetti Western només es justifica els que ho fèiem, la nostra afició al cinema del western.
que ens agradava fer el cinema aquell, encara que no fos aquell igualment, que no podia ser-ho. Que no podia ser-ho. Una aproximació a allò. I també tocat amb els canvis que hi van donar els italians. L'humor, portar la dolenteria fins als últims extrems que es passaven. Bé, si no ens hagués interessat el cinema western, enganxar pel·lícules i imatges de l'western, no hauria tingut sentit, potser. Ara era un producte industrial que funcionava. Per aquestes pel·lícules les doblaven a l'americà, a l'anglès, i se les venien per tot arreu. Veiem ara efectivament, les pel·lícules van ser dues, La diligencia de los condenados i Abre tu fosa, amigo, llega a Sábata, les dues de l'any 70. Escoltem l'Albert Beorlegui, estudiós i crític cinematogràfic, concretament que parla de La diligencia de los condenados, amb un reportatge de quan una altra vegada s'havia fet una sessió similar davant el número 7. Les pel·lícules de l'oest neixen amb el cinema. De fet, el primer western és de l'any 1903, dirigit per Edwin Porter i que portava per nom L'assaltament i robatori a un tren. No va ser per això fins a finals dels anys 30 quan John Ford va revitalitzar el gènere amb la prodigiosa La diligència. I seria el mateix director, als anys 40, 50 i 60, quan de la mà d'altres mestres del gènere, com Anthony Mann, duria el gènere fins al pinacle del seu esplendor. Però aquells anys també coincideix amb una variant del gènere del western, com seria, evidentment, la creixent producció d'altres cinematografies, especialment, evidentment, les europees. Els baixos costos que suposava el rodatge de pel·lícules a Itàlia i a Espanya va suposar el renaixement d'un gènere que ja pràcticament estava acabat i que va néixer amb noves variants. Unes variants que es movien sobretot amb una ambigüitat molt més confosa per part dels seus protagonismes i una brutícia a l'hora de definir un gènere que fins llavors havia sigut molt net, amb una nítida i línia clara divisòria entre el que eren els bons i el que eren els dolents. Aquesta variant del gènere és el que es coneixerà com l'spaghetti western i amb els anys el western crepuscular. L'spaghetti western deu el seu nom, evidentment, a que les coproduccions eren fetes sobretot per Itàlia, d'aquí el nom d'spaghetti. Eren fetes amb actors en decadència que provenien de la cinematografia nord-americana i es rodaven a Itàlia, però també, evidentment, a Espanya. Tothom recorda les pel·lícules que es van fer en el seu moment a Almeria o, de manera més propera aquí, doncs a llocs com Esplugues. D'aquí que els decorats que van rebre aquestes localitzacions rebessin el nom d'Espluga City. Aquí a Matadepera també no va ser aliena l'aparició d'una pel·lícula com és la que es va rodar a l'any 1970. Estem parlant de La diligencia de los condenados. És una pel·lícula que té un interès especial, no perquè fos una bona pel·lícula, ni molt menys, però pertany a un gènere molt allunyat de les nostres contrades i que d'alguna manera el fet que es filmés aquí i a més amb capital estranger hi afegia un plus de sofisticació. La diligencia de los condenados es va titular a Itàlia Prima ti perdono i poi t'ammazzo, és a dir, primer et perdono i després et mato. I formava part una mica, doncs, de l'idiosincràsia, de la personalitat de les pel·lícules que es van rodar en aquell moment, una pel·lícula de gènere sense cap mena, evidentment, d'interès cinematogràfic i que estava coprotagonitzada per una actriu italiana anomenada Erika Blanca, va fer desigual fortuna als anys 60 i als anys 70 amb subproductes de terror i també amb Fernando Sancho, que possiblement sigui l'actor secundari més destacat, el que hem vist en prop de 240 pel·lícules que són les que va realitzar. L'actor protagonista, això sí, era americà, Richard Harrison. L'únic crèdit de la qual que convé mencionar va ser perquè va tenir un paper protagonista molt secundari amb una pel·lícula que es deia South Pacific, un dels grans musicals de la 20th Century Fox dels anys 50. Veiem ara alguns fragments de La diligencia de los condenados, que ja heu sentit que a Itàlia es deia Primo ti perdono poi t'ammazzo, i on veureu doncs, no només Can Robert, sinó llocs bastant significatius del massís de Sant Llorenç del Munt, davant del número següent. I'm coming, Papa. Are you going
see eye to eye. Yeah, stage is La late. versió I'll have a look. doblada a l'anglès. Això, evidentment, no era dintre Can Robert. Això alternava... I won't take long, Daddy. El que ens ha explicat l'Albert Reolegui, es rodaven, no sé si algú recordarà anant per l'autopista, venint de Molins de Rei, quan s'entrava a Barcelona, quan es passava per Esplugues, a mà esquerra hi havia una ciutat de l'oeste, que es deia, li deien Esplugues City. I doncs rodaven entre allà feien la ciutat i els exteriors els venien a fer aquí. Comprendes? Come on, go! Com veieu, és un paisatge típicament americà. Get out! Això. Thanks, Mr. Sartana. I'll always... Get going! Això que sembla que sigui l'interior de Can Robert, que no ho és, però pel muntatge, aquí sí. Aquest és el Fernando Sancho, que era un típic, sempre feia de mexicà. O quasi sempre. Aquí només he anat buscant els trossos que es veia o que s'identificava, no s'entén gaire. Tampoc hi ha gran cosa a entendre, Stephen! Stephen! There ain't no one here. They're gone. What are we gonna do, Stevens? We're gonna find them, that's what. Come on. Come on, move. What's wrong? The kid got away. Harrison, after him. Good day, Mrs. Walton. This is Matthews and Vincent at your service. Were you sent here by my son? No one sent us over here. We're looking for two cowboys who stole $20,000 over Mr. Matthews and hightailed him to the stage. Robert! Robert! Tenia final feliç per això. Any news of Danny? No. I'll go look for him. Who's that fellow, Walton? The killer. L'altre, ja hem dit que es deia Abre tu fossa, amigo, llega Sabata. A Itàlia, seis ja cadàver, amico, ti cerca Garringo, no té res a veure. Traducció, ja ets un cadàver, amic, et busca Garringo. O sigui que el Sabata es convertia en el Garringo o alguna cosa així, no sé. Tampoc, no us hi mateu gaire, jo tampoc n'hi mat. Posa, sisplau. És evident que era veieu que he mirat de trobar cartells aquest francès, l'espanyol, l'italià, veieu, Segia, cadàver, amigo, Garringo. Ara em
sembla que hi ha un d'alemany, sí, suec, i l'altre no sé d'on és, no sé polonès, sí, però l'altre diu John Wood, sí, depèn del... Sí. Els actors són els mateixos, no sé si hi van fer per les dues pel·lícules. El director era el mateix i els protagonistes també eren els tres mateixos, el Fernando Sancho, el Richard Harrison, que són aquests dos. Sheriff, un momento, necesito un momentito. Aquí té problemes quotidians. Señor Sheriff, ¿qué hay? Con tanto calor y tanto trasiego, esto se remueve y me duele la tripita, ¿sabe? Estoy muy malito. Cuidado con jugarme una treta. Dispararé a la cabeza. Le juro que tengo que hacer eso. Allí, detrás. Sí, señor, ahorita mismo. Están locos si creen que pienso acompañarle. Te tapa los ojos y en paz. Egoísta, eso es lo que tú eres, un bastardo egoísta. Ya estoy harto de ti. ¡Basta! No puedo más, palabra, Sheriff. Dispararé si tratas de engañarme. Tomás, vigílale a un bombero. Esté tranquilo. Que la Virgen de Guadalupe se lo premie, señor Sheriff. Un poquito más de cuerda, señor Sheriff, que no llego. No debí transigir. He deixat la seqüència perquè em semblava curiosa. Usted tiene demasiada imaginación. No me obligue a apretar el gatillo. Dígale que tire las armas o dispararé. ¿Qué ocurre? Allí. ¿Es la posada? Sí, buscamos plantitas. La dueña es una gringa como tú. Cuando tenía 20 años los hombres se mataban por ella, pero yo era el preferido. ¡Vamos! Fixeu-se que el de darrere, entre que s'ha d'escapat i ara s'ha afaitat, vol dir que... Té mèrit, Por una puerta. anar tan ben afaitat. Escapant-se. Aquí va posar Stage Station a sobre l'entrada de Can Robert. Tengo sed, tráeme una cerveza. Això és el mateix, fan veure que això és l'interior. Fixeu-vos ara aquesta diligència, i després en parlarem una mica més. Baixa un personatge que alguns el devíeu conèixer. Li deien Pigman, mira, aquest que baixa amb el barret, Conrad Fontelles. ¿Se quieren quitar del camino? ¡Ay, qué horror! ¡Qué hombres tan violentos! ¡Fuera! És aquest que va de negre amb el barret. Un industrial tèxtil i inventor que es va acabar arruïnant amb el món del cine, que aquí ja feia de figurant. ¿Por qué no bajas? ¿Tomaríamos algo? Sí, tía. Ella també és la mateixa de l'altra pel·lícula. ¡Vamos, León! ¡Arre, caballos! ¡Arre, caballos! ¿A qué esperas? Quieto. Me gusta actuar como las arañas. Espero que la presa caiga en la red. Si recordeu les pel·lícules de l'oeste, quan passen a Arizona, hi ha aquelles muntanyes de color marronós que tenen aquelles formes passades. Res a veure.
us deia, seria un incís perquè no té gairebé res, però recentment, que es va estrenar ara fa uns mesos, he fet un documental sobre el Conrad Fontelles Pigman, perquè vaig aconseguir trobar tot l'inventor, per exemple, de l'astracant sintètic i d'alguns elements bastant importants, que es va fer multimilionari fent amb la indústria tèxtil i amb invents com aquest de l'astracant sintètic, però després va invertir en el món del cine i va acabar bastant malament, com alguns deveu saber, va acabar venent absolutament alcoholitzat i venent ensaïmades de Mallorca pels bars de Terrassa. Bé, el documental es diu Conrad Fontelles Pigman, de la llum a l'ombra, i he posat el tros que fa referència a la pel·lícula aquesta que va fer. Passa, sisplau. El 10. A principis dels anys 70, el productor i director Ignacio F. Iquino roda algunes pel·lícules als voltants de Can Robert, als peus de Sant Llorenç del Munt. Pigman, recordant els vells temps, aconsegueix fer un petit paper a La diligencia de los condenados, produïda per Iquino i dirigida per Joan Bosch el 1970. Un espagueti western entre tants d'altres que es van rodar aquells anys. On hauríem de dir potser botifarra western. Això li permet tornar-se a relacionar amb gent del món del cinema. Aprofitat. A les fotografies el veiem al bar Catalònia del Passeig amb, entre d'altres, l'actor Fernando Sancho, un habitual dels spaghetti western. També hi ha qui recorda aquells dies amb nostàlgia, com és el cas de la Margarida, que llavors vivia a Can Robert, perquè els seus pares eren els masovers i que van viure de ben a prop l'ambient dels rodatges. Passa l'11, sisplau. El productor era Ignacio Iquino, que quan el pressupost no arribava per llogar els estudis cinematogràfics d'Espluga City, no dubtava a convertir una masia com Can Robert en un ranxo amb aires mexicans. Era l'any 1970 i durant 15 dies el dia a dia a Can Robert es va revolucionar. Molts entrepans, moltes cerveses, perquè aquesta gent no para de menjar. Sobretot el Sancho només volia paelles. Paelles. A mi m'ha fet una paella. I el meu pare matava un conill i els hi fèiem una paella i bueno. I allà érem molt com de família. La Margarita tenia 30 anys. En aquesta foto se la veu darrere d'alguns dels actors i del seu germà. Durant anys van mantenir correspondència amb un d'ells, Fernando Sancho, que de tant en tant els anava a veure. Els tractes per fer la pel·lícula es van tancar a Cal Quim, una de les bodegues de Matadepera. Aquí ja sabien la feinada que hi ha per atendre tot un equip de rodatge. Uns anys abans, a les seves vinyes, s'hi havien rodat algunes escenes de La boda era a les 12. Venien aquí, em portaven amb el cotxe, jo allà al mig, la Concha Velasco, el Pepe Rubio, i jo els ensenyava el camí per anar a la vinya. Sí. I tant, jo estava allà 2 hores o 3 hores fins que feien tota la gravació. Ara les vinyes ja no hi són, però l'edifici que es veu al final de la carretera és l'antic Hospital del Tòrax, on ara hi ha, precisament, el Parc Audiovisual de Catalunya, amb platós on s'han rodat pel·lícules com Los últimos días o Rec 4. Bé, ja heu vist que es veia molt bé. Bé, canviem doncs una miqueta d'escenari. La primera vegada que tenim constància que es vagi rodar al voltant del que és el sanatori actual Parc Audiovisual de Catalunya va ser el 1964 amb un director que es deia Julio Salvador, que va rodar aquestes escenes que hem vist. De fet, el rodatge eren a les vinyes, que em sembla que ja no hi són, aquestes les vinyes, i de casualitat es veia allà al final el parc, el sanatori, que era llavors, o l'Hospital del Tòrax. La pel·lícula es deia La boda era a les 12, amb la Concha Velasco i el Pepe Rubio. I el Julio Salvador suposo que coneixia això perquè havia rodat anys abans a Terrassa unes escenes d'una pel·lícula que es diu Lo que nunca muere, amb un campament militar que hi havia a Can Montlló, on hi havia els grups de Sant Llorenç. I segurament va conèixer, ja coneixia els propietaris de les vinyes que hi havia al voltant i per això va venir a rodar. L'Albert Beorbegui, també amb un reportatge que es va fer fa un temps, ens en parla una miqueta.
La boda de les 12 és una comèdia que intentava una mica reactualitzar les velles comèdies de guerra de sexes que havia dut a terme en Howard Hughes als anys 30, protagonitzades per en Cary Grant o la Katharine Hepburn. Aquí es tracta d'un nuvi, en Pepe Rubio, que ha d'arribar al dia del seu propi casament, s'empolaina, es vesteix i acaba topant-se amb una noia, una joveníssima Concha Velasco, amb qui acabaran tenint tota mena de dificultats. No cal dir, evidentment, que la recent formada parella acabarà establint llaços sentimentals i acabarà casant-se. Entre els elements destacats d'aquesta pel·lícula, una aparició secundària d'una de les grans actrius secundàries del cinema espanyol dels anys 90, com és Tele Pávez. No va ser una pel·lícula destacada, l'èxit va ser, sens dubte, discret, però entre les localitzacions que podem veure de La boda era a les 12, n'hi ha una que crida l'atenció, que és la de l'Hospital del Tòrax. Actualment, com sabem, un centre de difusió internacional a nivell de producció de visual i que en aquells anys, el 1964, encara arrossegava la llegenda negra que a hores d'ara encara té per alguns mitòmens, sobretot de temes esotèrics. Sí, perquè després ja ho hem passat una altra vegada. No va ser fins gairebé 30 anys després, el 1993, que s'hi va tornar a rodar, si més no, una pel·lícula professional. Aquest cop ja al mateix edifici del sanatori i jo hi tinc alguna cosa a veure. Jo havia rodat La Tranyina el 1990, per cert, un incís, modestament a La Tranyina també vaig contribuir a mostrar alguns llocs propers a Matadepera, com són La Mata, el Cau, la Masia de Can Guitar o el món del cine, o la Torre de l'Àngel, que vaig convertir en un reputat prostíbul dels afores de la ciutat. Va ser el 13, m'he buscat el número. Ja n'estava tip de ser allà. El Ramon Badaula, eren dels primers papers importants que va fer a la seva vida. No podia anar a veure la mare per consolar-la de la mort d'en Ramon. Cau, i això és la mare. I ni tan sols sabia massa bé per què ni per qui treballava. Em teniu ben lligat. Que et vigilem pel teu bé, mercader. Fora d'aquest lloc perilles. Em feu servir quan us cal. La causa del poble, mercader. Quina causa? Ni tan sols sé per qui treballo. Pels socialistes, pels anarquistes? D'on surten tants diners? Qui hi ha al darrere? La causa del poble me'n parla sempre misèries, però no me'l deixeu ni veure. Qui mou els fils de tot això? Mira, mercader. Les organitzacions secretes són secretes. Com menys coses sàpigues, millor per tu i per tots. I fora manies, que tots lluitem pel mateix. Però qui s'arrisca sóc jo. Qui, el Quico i jo, tots ens arrisquem. No fotis tu ara. Quant de temps hem d'estar així? Quant de temps et dic? Ui, tranquil. Això és l'interior de Can Guitar, que com que la Mata en aquell moment s'estava convertint en un restaurant que crec que mai va ser, l'interior el vam fer en un lloc que encara es conservava, que era Can Guitar. Sembla que tot aquest afers ja no m'interessa. Ara no pots fer enrere. Ja sabrà. Sí, però ho hem de resoldre ràpid, això del mercader. Espera, cornetes. Uns quants dies més, encara. Soler! Així que treballaves per misèries, tu entres al Palaves. Digues per què? Mercader, xinet! N'has bufiet, que és l'únic que val la pena. Porc. Estalviaré el tret al cap. I això és... Això és la torre... La torre de l'Àngel. Quina misèria. Perdoneu. Ho volia saltar, però no... Ara ho explicaré. La Torre de l'Àngel, que estava... que la vam haver d'omplir de mobles i tot, perquè estava bé per fora, però per dintre estava absolutament buida. I com que la pel·lícula representa que va ser el 1909, Qui és? Què volen aquestes hores? Que no és obert. No sé pas qui és vostè. Deixi'm entrar. Tinc diners. Bé. Ara baixo. Passa. sí, tot això... Espera't aquí.
Tot això No era esperava ningú avui amb tota feina aquesta del cosa. decorador. Vaig a buscar les noies. Mobles, els gerros, les estàtues. Vull la més cara. Tineta! L'alfombra. Molt bé. Aquí la tens. La Montse Guallar. Bé, explico del tret de l'Ovidi, que ho volia saltar. Els que hagin vist la pel·lícula, el paper que fa el Ramon Madaula és algú que es pensa que està treballant per la causa obrera i per la revolució i pels drets laborals dels treballadors i tot això, i en realitat el que està treballant és per la patronal, per fer una sèrie de negocis bruts i de mala jugada. I se n'adona que el que l'ha enredat és el personatge que fa l'Ovidi Montllor, que és un obrer com ell, però que és un obrer traïdor a la seva causa. I llavors em va semblar que a l'hora de matar-lo, això ja estava en la novel·la del Jaume Cabré, veí de Matadepera, a l'hora de matar-lo havia de ser una cosa bastant fiscosa, escarosa o com vulgueu, i directament vam optar perquè tiressin un tret al cap, anècdota a part, coses que passen en el món del cine, es va haver de repetir, cosa que no era gens agradable per l'Ovidi, ja ho havíem fet i ens va semblar que no era prou creïble, perquè per davant li disparaven amb una escopeta d'aire comprimit, li disparaven una mena de cotofluix brut de sang, no sé què, i a darrere tenia un tubo que apretaven i sortia el cervell. Gore, és l'única escena gore que he fet en la meva vida fins ara, de moment. Bé, continuem. Tot això, a part de lluir, que es havia rodat a 3 o 4 llocs de Matadepera a la pel·lícula, l'ajudant de direcció que vaig tenir a l'altra vida em va dir: ens agradaria venir a rodar una pel·lícula i volíem aprofitar el despatx de l'alcalde de Terrassa, de Manel Royes, d'aquella època, no? I a més, diu, se t'acudeix un lloc a Terrassa o pels voltants de Terrassa que es pogués fer una caserna militar, perquè resultava que volien fer històries de la puta mili, que de fet la van fer, i que com que és una pel·lícula que no deixa gaire bé l'exèrcit, doncs tampoc els hi deixaven rodar amb dependències militars, diguéssim. I a mi se'm va acudir que potser el sanatori que estava abandonat era un bon lloc per rodar, i efectivament així va ser. I per això dic que sóc una mica culpable, perquè a partir d'aquí les coses s'ho diuen d'uns als altres i van passant i van començar a venir els rodatges. No vull dir que jo sigui el pare del rodatge del sanatori. Passa, sisplau, el número 14. Sí, aquí era una miqueta el lligam, i jo havia rodat aquesta escena amb l'Amparo Soler-Real, l'Alfred Roquet, i això és el despatx doble de l'alcalde de Terrassa, encara és així. M'havia costat recuperar-los, perquè l'Enric els tenia ben guardats en pany i clau. A fora hi ha el senyor Costa que s'espera. Que passi. Sí, senyor Casas. En Costa no es va fer esperar. Em tenia intrigada què podia voler aquell nou vingut de la indústria local. El notari es volia retirar per discreció, però jo li explicava que es quedés. No em feia gràcia haver-me d'enfrontar amb ell. De fet, tots 3 són morts. Em va estranyar molt que estigués tan al corrent de la situació del vapor Riga. I aquí és, 3 anys després, el Juan Echanove, l'Agustín González i el José Saza Tornil, el despatx de l'alcalde, el mateix despatx. Sí. El soldado que teníamos destinado en la pagaduría, conocido entre sus compañeros con el sobrenombre del Mac, hace ya 6 Saza Tornil era de Manresa, y creemos que se encuentra en un paradero desconocido. Muy bien, pues que se proceda según lo establecido. Orden de busca y captura por la policía militar. La conya de... I de fet es va rodar a 15, sisplau. Sí. I aquí sí que hi ha... Aquest va ser potser el primer, veieu, això és l'exterior del que era el sanatori, evidentment. Hi van posar una garita. ¿Qué pasa, sargento? ¿Cómo estamos, mi comandante, Está usted, amigo soldado, conténgase. Això era la porta d'entrada,
I això era ja dintre alguns dels espais que hi havia, suposo que era el menjador de quan... De fet, això va comportar que s'hi rodés el Sense Nom de Jaume Balagueró, aprofitant el soterrani, que era una cosa realment, era una pel·lícula de terror, i realment el soterrani, plens de tubos i de coses, era realment tètric. O Enfonsament del Titanic, que no té res a veure amb el Titanic de James Cameron, era una comèdia que es va rodar d'aquí, i no va ser fins l'any 2000 que es va rodar El mar, que jo diria, de l'Agustí Villaronga, adaptació d'una novel·la del Blai Bonet, que jo diria que és l'única vegada que ha sigut realment el que és, o sigui, un hospital, el que era, un hospital del tòrax. Era una... Sí, passa el 16, sisplau. Una pel·lícula ambientada a la postguerra. Això, aquest és el... Ara està molt canviat. Доброе утро. Sentireu, he trobat aquesta versió i sentireu una veu a sobre, és el doblatge al rus. Bueno, els russos de fet no fan doblatge i ho comenta una veu. Tant si és un home com una dona que parla, hi ha algú que t'explica. Aquest estaria en això, aquest estaria en això. Curiós. Com que això ho vaig buscar per internet, és l'única versió que vaig trobar. Александр, ты уже здесь? А ты что, не видишь сама? Veieu, la que parla és l'Àngela Molina, però la veu d'un senyor ens explica el que estan dient. És molt típic de Rússia o d'altres països de parlada. Bé, per tant, just a principis del segle XXI veiem que cada vegada hi havia més rodatges, però hi havia rodatges que havien d'aprofitar l'antic edifici o els entorns, però tampoc era un lloc on s'hi pogués rodar segons quines coses, diguéssim, no? I va sorgir la idea de convertir-ho en un centre de producció audiovisual. I així és com va néixer el Parc Audiovisual de Catalunya. L'espai, ja dic, no era l'idoni, però s'hi van haver de fer un seguit de transformacions, edificar-hi uns platós de rodatge. Veiem una miqueta com va ser el canvi. Va ser el 17, sisplau. El Hospital del Tórax fue un antiguo hospital ubicado en Tarrasa que albergó a pacientes con enfermedades respiratorias tales como tuberculosis o fibrosis desde 1952 hasta 1997. El Ministerio de Sanidad decidió abrir el hospital ubicado a 3 kilómetros de Tarrasa porque tenía las condiciones ideales para el tratamiento de estos enfermos. Un espacio sin nieblas, protegido de los vientos del noroeste, con 4 grados de diferencia de temperatura con Barcelona y rodeado de pinos y agua abundante. También influyó el hecho de que Tarrasa era una ciudad con la tasa de tuberculosis más baja de toda Cataluña, por lo que el ayuntamiento adquirió la finca y la regaló al Patronato Nacional Antituberculoso. De esta manera, en 1952, se inaugura el hospital con la presencia de Francisco Franco. Las dificultades llegaron 20 años después de su inauguración, en 1972, cuando se recibieron informes muy preocupantes sobre el funcionamiento del sanatorio. Una atención médica deteriorada, el abandono de los enfermos más graves, falta de suministros al hospital. Finalmente, en 2004, acordaron transformar el recinto en un complejo de producción audiovisual, el Parc Audiovisual de Cataluña, donde se han rodado multitud de películas importantes. El Hospital del Tórax es un espacio que ha sabido reinventarse a sí mismo, que además de los 4 platós del Parc Audiovisual, también alberga el archivo de la Filmoteca de Cataluña, algo que demuestra que todos los edificios deberían tener el derecho de poder disfrutar de una segunda vida. Els edificis que hi ha afegits a davant i a darrere són els 4 platós de rodatge que hi ha. Bé, doncs, actualment, com ja s'ha dit, és un dels centres de producció més importants de l'estat espanyol i segurament de molts llocs de tota Europa. Són moltes les pel·lícules nacionals i internacionals que s'hi han rodat i els actors que han visitat
Sigourney Weaver, Calista Flockhart, Christian Bale, Liam Neeson, Uma Thurman, Robert De Niro, Elijah Wood, són actors, i fins i tot el Harrison Ford, que a mi m'han assegurat que es passejava per Mata de Pere, que va venir a veure la Calista Flockhart, la seva nòvia, quan rodava la pel·lícula Fràgiles, del Jaume Balagueró. Tot i que està clar que encara que es rodi aquí no vol dir que s'hi reflecteixi l'espai exterior, ja que la majoria de rodatges es fan a l'interior dels platós amb decorats construïts. Passes el 18, sisplau. Jo he tingut una relació durant tota la meva carrera, des de l'inici, superintensa. És el Jaume Balagueró, que la primera pel·lícula que va rodar és el que es deia el Sense Nom, i ha rodat també Rec. O tot, les pel·lícules pràcticament totes les ha rodat o al Parc Audiovisual o al que era un hospital abandonat al principi. Això és un decorat fet dintre del parc. Un dels noms més importants de la cinematografia catalana i espanyola en aquests moments, jo ara estic pensant en Antonio Bayona, no? El Bayona va rodar una pel·lícula que ha tingut un gran èxit abans del Jurassic World, Un monstruo viene a verme. Veieu, això és a dintre els platós, això són trossos del monstre. El fons aquest verd és això que es fa servir ara per posar-hi després de fons. Això s'ha fet amb un fons verd, veieu, el cel i la lluna no hi eren, només hi havia el braç del monstre. Això ho acabem de veure ara que venim d'allà. Això està fet a dintre el parc audiovisual també. La majoria de la pel·lícula es va rodar aquí amb la Sigourney Weaver i després se n'ha rodat, per exemple, el fotògraf de Matausa, que és una pel·lícula que ara opta als Premis Gaudí, que es donen diumenge. No el tros d'exterior, però sí que tot el que són els interiors, els laboratoris, els interiors estan rodats aquí al parc audiovisual. Aquesta que és Spanish Movie, que és una paròdia de l'Orfanato. Són decorats fets també aquí dintre del parc audiovisual, no tot. Si estás mal adentro. Ya estás otra vez con tus tonterías. Usted no le haga ni caso, que este es un farsante. Y no eres capaz de... Això és la carretera. ¿Acaso te persigue alguien? El maquinista, per exemple, aquí també va rodar. Aquest és el Christian Bale, que havia fet Batman, per exemple, que va rodar aquí, Gaitán de Sánchez Gijón. Estoy tan cansado. No te preocupes, cielo. Todos sufrimos. Aquest es va primar no sé quants quilos per fer aquesta pel·lícula i ara s'ha engreixat no sé quants quilos per fer una que es diu El vicio del poder. Aquesta és una pel·lícula meva sobre la mort digna i que es va preparar tota i es va rodar en part també aquí dintre del parc audiovisual. No hi ha dubte que és un tema de molta Això concretament és un documental que plantegi dilemes. He posat una mostra d'unes quantes. Si aquella persona no es parent, Miquel Verdaguer, però no són parents. Continua mantenint un estat vegetatiu permanent. Academia donde las chicas como tú pueden Blackwood, llegar a que hacer és una cosas pel·lícula rodada fa un parell d'anys, Uma Thurman. Las decisiones han sido vuestras y de nadie... Passa que tota aquesta gent que venen aquí normalment no ho poden dir perquè ara ja s'hi troben amb Operació Triunfo, es trobarien la porta plena de gent que voldria venir a buscar autògrafos o conèixer o fer-se fotos. No poden dir que veu Harrison Ford, no poden dir que veu Robert De Niro, no poden dir que veu Sigourney Weaver perquè seria un problema aquest, no? Y no encontraron ninguna. Así que según su versión, el asesino... Hem vist alguns exemples de pel·lícules rodades al parc visual, però també s'hi han rodat nombrosos spots publicitaris. Per exemple, ha vingut l'Antonio Banderas a fer algun d'aquests spots de colònia que fa de tant en tant, videoclips, algun de la Shakira també s'ha fet aquí al parc audiovisual, programes de televisió sense anar més lluny, les dues últimes edicions d'Operació Triunfo, i ja s'està preparant la tercera, i no tan sols el petó on fan el programa, sinó que un dels edificis del parc el van convertir en l'acadèmia aquesta on els participants viuen cada dia durant els 3 mesos que dura el programa, cada edició, viuen allà i suposo que quan surten de passejar deuen sortir a passejar per... Bueno, aquest és més a la vora. Passa l'últim ja, el penúltim, el 19. No, el 19 acadèmia. No, això és un reportatge
De fet, aquest era un d'aquells edificis que vèiem adossats al parc audiovisual que l'han convertit en això, la sala d'assajos, a baix hi ha la sala d'assajos, a dalt hi ha els dormitoris, els lavabos, i els 16 concursants, em sembla que són, doncs viuen aquí tot el temps, viuen i treballen i fan els assajos i fan... Sí, normalment són 13 programes, no perquè sigui un problema de superstició, sinó perquè 13 programes, moltes coses fan 13 programes, perquè 13 programes és un trimestre de... Sí, 13, 26, 52 seria, 13 és un trimestre, acostumen a fer tantes de 13 programes, ja pots treure. Bé, com que de fet això havia començat sent una sessió que es deia Western de Sant Llorenç del Munt, i ja veieu com ha acabat, per acabar i per fer honor al títol que li havia posat el Narcís abans que ens aprenguéssim a fer més coses, acabaríem amb unes imatges, que algunes ja les hem vist, però en aquest cas en fotografies, en les quals hi he posat una música típica d'un spaghetti western, que és La mort tenia un preu, La mort tenia un preu. Bé, fins aquí, gràcies per la vostra assistència i ara, si voleu preguntar alguna cosa...